lluitar, com deies tu, contra una cosa que ens pot passar a tots, que és contra el càncer. I aleshores el sector ha valorat que té el poder i té la possibilitat de contribuir a la lluita contra el càncer. I s'ha inventat una campanya que es diu Girem Full, Llibres contra el càncer, i hem demanat a l'Olga que vingués ella, perquè precisament aquesta campanya, que ara recorre tot el territori, que ens explicarà una mica què funciona, va sorgir, em sembla, d'una nit seva d'insomni, de dir hem de fer alguna cosa, i a partir d'aquí no només s'han posat no només van començar a reunir voluntaris, perquè és una cosa que s'està fent de manera absolutament altruista, sinó que la campanya ha arrencat i a més em sembla que amb una embranzida bastant important. Sí, doncs és una campanya preciosa. Vam fer roda de premsa el 19 de desembre i vam fer aquesta roda de premsa amb 50 llibreries gairebé, són 50 llibreries adherides de tot el territori, de tot Catalunya, i gairebé també 50 editorials que ja es van adherir. Per tant, això ja és un somni, perquè clar, la nostra idea no era fer un projecte personal, sinó era fer un projecte col·lectiu i un projecte participatiu. I aleshores arrencar d'aquesta manera ha estat fantàstic, la veritat. En què consisteix? Sí. És a dir, perquè estigui mirant i digui, però jo com m'hi puc implicar, no? Doncs la campanya es diu Girem Full, Llibres contra el càncer, i aleshores no és una campanya que s'ha iniciat a la campanya de Nadal, s'ha iniciat a la campanya de Nadal i té origen a la primavera passada. Això ens vam posar d'acord amb l'Eric de la Documenta i la Impossible. Tots dos havíem tingut una experiència amb malalties, jo he patit un càncer, estic bé, l'Eric, el seu fill, tenia una cardiopatia i quan ens vam trobar vam dir, jo m'agradaria fer alguna cosa, però l'Eric va dir, Olga, jo també, i dic, home, doncs aleshores això ho hem de compartir amb tothom. Aleshores aquí hi ha el món del llibre que s'hi ha volcat i aleshores comencem aquesta campanya de Nadal amb uns materials que trobareu a aquestes llibreries que s'han adherit, que són punts de llibre, la il·lustració l'ha fet la Cristina Los Santos, el disseny gràfic és del Víctor García Tur, trobareu els punts de llibre, bosses i uns cartells. Això és per crear comunitat. De fet, ja hem començat d'aquesta manera, però la gran notícia és que totes aquestes llibreries, el 23 de març, faran activitats culturals per recaptar fons per la lluita contra el càncer. A mi m'agradaria dir, és la lluita contra el càncer, però per un projecte molt concret. Nosaltres tenim al costat a l'Hospital Clínic de Barcelona, ells estan fent una labor excel·lent en qüestió de recerca i el projecte és molt concret. És un projecte que és per tirar endavant uns assajos clínics necessaris per fer de la immunoteràpia un tractament real i que arribi a la sanitat pública el més aviat possible. Per tant, tots els beneficis van a una qüestió aquesta labor. que clar que l'expliqueu. De fet, tenen una pàgina web i a la pàgina web hi ha tota aquesta informació. Qui vulgui saber exactament en què consisteix aquest projecte de l'Hospital Clínic està molt ben detallat, es pot ampliar la informació, és absolutament transparent. A la roda de premsa va venir el director també de l'Hospital Clínic, que a més va donar, jo crec que va insuflar optimisme, perquè quan ens preguntaven a ells, bueno, i fins on voleu arribar? Bueno, no ho sé, ja ho veurem. I ella és que podreu arribar fins allà on vulgueu, perquè si ens ho proposem ho aconseguirem. I de fet ara la gent ja s'està preguntant, hi havia a Twitter aquest Nadal moltes fotos de taules parades per Nadal, per Cap d'Any, per Reis, on hi havia aquest punt de llibre, jo t'he portat un cartell ja. Es tracta d'anar-lo a comprar, per això. Es tracta d'anar-lo a comprar, exacte. O sigui, ara es tracta que la gent vagi a les llibreries i compri aquest punt, o la bossa, o el pòster. I després també a través de la pàgina web es poden fer donatius, es pot participar i prepareu-vos per això, per 23 de març, que tenim tots l'agenda reservada. En tornem a parlar què farem. Tenir l'Anna Guitart aquí i tenir els llibreters i no haver-los demanat recomanacions em fa molt estrany perquè és el que fa l'Anna cada divendres. Ho hem fet una mica diferent. Anna, hem animat a l'Olga i al Xavier que també ho facin. Comencem per l'Olga, no?